l'orquestra de corals del barri i ha recuperat els tradicionals concerts de Nadal i la Sibila. A l'any 1983 es van registrar un compartís a l'Auditori de la Fira Internacional de Bordeus amb l'obra Carmina Burana, de Carlos, on van participar l'Orfeó amb altres 4 cors europeus i l'Orquestra Nacional de Lituània, dirigit per Hubert Breiner. El 2010 es va fer una gran celebració del centenari de la fundació de l'Orfeó Martínez, amb diversos actes. Un d'aquests fou la gravació d'un CD anomenat Corso, en el que l'Orfeó posava música a la pirotècnica de l'espectacle fet pels diables del mateix Orfeó Martínez. En aquesta segona etapa ha ofert més de 300 concerts per Catalunya, Castella, País Valencià, Euskadi, Catalunya Nord, Itàlia, diversos llocs de França, Pau, Bordeus, Camurat, Canet i l'Alí. Actualment la coral de l'Orfeó està format per 42 cantaries. L'Orfeó Martínez és membre de la FICET i del Consell Català de la Música. Actualment, amb la nova directora, la Blanca Martí, enceta l'any amb un divers i nou repertori sobre fauna i flora per seguir cantant i gaudir de la vida. L'Orfeó Martínez interpretarà Va ser l'agua masculina, cancionera de Palacio, Turdión, anònim francès, Senyora d'Hermosura, Juan de l'Encina, El Grillo, Joski després, Dindi Dindi, de Manaceo Fresc. Dirigeix Blanca Martí.
Dio